òbviament, una derrota mai és desitjada, a més, amb males sensacions, òbviament volíem la victòria, després d'una setmana jo crec que molt bona, amb dues victòries, per dir, entre setmana com vam guanyar també, podíem puntuar i fer 9 punts importants per nosaltres, que no ha pogut ser. Òbviament, pues, com ja he dit, no estem contents, però hem de treballar, hem de pensar en el següent, millorar les errades i ja pensar en el partit de dissabte. Tal qual, és un partit vital per nosaltres, a més juguem a casa, després de dos partits fora. Òbviament, els tres punts són importantíssims si volem seguir allà dalt, que és el nostre objectiu. Òbviament, sabem que és un camí dur, és un camí llarg, qualsevol equip et pot fer mal si no fas les coses bé, com avui, i bueno, autocrítica, treballar durant la setmana i per arribar al partit pues, de la millor manera possible, 100%, i em pot donar els tres punts. Sí, sempre, ja ho he dit durant tots els dies, és d'agrair. Òbviament no estem contents perquè ens anem sense cap punt, però bueno, i nosaltres ja hem de pensar en el següent partit. Espero que ells també, que vinguin a casa, ens animin com fan sempre i, òbviament, pues, gràcies. Gràcies. Vinga.